Fa 2 anys que tenim una crisi econòmica. En aquest temps, els governs i els bancs centrals han intentat abordar aquesta crisi a fi de tornar a la situació que teníem abans d'un cert nivell de benestar. El fet és que les polítiques només han pogut parcialment contrarrestar els greus efectes de la crisi. Per què s'han produït aquests greus efectes? Per una raó molt senzilla, perquè els agents econòmics han canviat de forma dràstica els seus comportaments. De quina manera l'han canviat, aquests comportaments? Bàsicament, han canviat les seves pautes de consum, les famílies, i d'inversió, les empreses. Per posar únicament una dada. A l'any 2007, aquí a l'economia espanyola, el sector privat gastava un 12,1% més de la renda que obtenia. A l'any 2009, és a dir, per aquest any, la Unió Europea, la Comissió, espera o creu que els agents privats de l'economia espanyola gastaran un 14% menys d'allò que han guanyat. Per tant, aquí s'han produït uns canvis molt importants. Al principi, ja sabem tots que la crisi va aparèixer com uns problemes que hi havia als bancs com a conseqüència d'haver donat uns crèdits associats, diguéssim, amb unes cases i unes persones que en principi semblava que no tenien capacitat per tornar-les, excepte si el preu d'aquestes cases pujava indefinidament. El que van fer els bancs centrals va ser inundar el mercat de diner. Primer, perquè els bancs poguessin, és a dir, a tenir diner per fer els seus compromisos de pagament i fer les seves operacions, i dos, en segon lloc, perquè també, diguéssim, part d'aquest diner arribés a les empreses i a les famílies per continuar obtenint crèdits. L'experiència que tenim és que això no ha funcionat. O sigui, el diner es crea als bancs centrals, es trasllada, diguéssim, al sistema financer, però allà hi ha com alguna espècie de canyeria que està obturada i finalment no arriba, diguéssim, als mercats. Davant aquesta falta d'efectivitat de la política monetària, els governs han entrat, diguéssim, els governs han entrat a fer política fiscal, és a dir, política de despesa, en quantitats que no s'havien vist de moment. Aquí, en cas, per exemple, de l'economia espanyola, no havia vist mai, diguéssim, un sector públic gastant tant de diners per aturar, diguéssim, el que és una crisi. I això, malgrat que ens està costant molts de diners, tampoc ha tingut els efectes desitjats. Si bé un hi ha que reconèixer que ha atenuat moltíssim, és a dir, els problemes associats amb la crisi. Fetes aquestes precisions sobre la política monetària i la política fiscal, se'ns planteja al final un tema que és clau en aquests moments. Hem de continuar fent més despesa pública o hem d'entrar en el terreny d'altres polítiques? I la meva resposta és que crec que hem d'entrar a un terreny d'altres polítiques. I ara explicaré breument per què. No, que le decía que nos queda un minuto. Bien. Podemos, un segundito, ¿podemos volver atrás? No, porque no tiene esta comandita. Supongo que podéis votar ahí. Sí. Y ahora explicaré brevemente para qué. La política fiscal i la política monetària tenen com a objectiu estimular la demanda. I quan la demanda cau, aconseguir aixecar-la una altra vegada i que torni al nivell que tenia abans. Però en el cas de l'economia espanyola, no cal oblidar que una part de la demanda que teníem estava fonamentada sobre l'existència d'una bombolla. Per tant,
seria un error intentar tornar al nivell de demanda simplement, és a dir, gastant diner del sector públic per mantenir d'una altra forma, és a dir, aquesta bombolla. O sigui, hi ha que ser conscients que si volem tornar al nivell que teníem abans de demanda, ho hem de fer perquè venem més. I venem més, bàsicament, als mercats exteriors, en lloc de fer el que feia abans, que era vendre poc a fora i comprar-los molt a fora. I perquè les empreses, és a dir, puguin vendre més, entre altres coses, el que falta és que puguin reduir els seus costos. De quina manera redueixen costos les empreses? De moltes. És a dir, perquè hi ha moderació salarial, perquè l'Estat, per exemple, intervé i redueix les quotes de la seguretat social i això els baixa els seus costos, perquè fan innovació, perquè guanyen productivitat, etc. etc. Sí, aquest és un repte fonamental, perquè en els anys, diguéssim, bons, que se'n diu de l'economia espanyola, malgrat, diguéssim, l'evolució positiva del PIB, varen perdre un 15% de productivitat en relació, diguéssim, a les economies importants de l'OCDE. Sí, i aquest és un punt molt important i que els governs, o el govern en aquest cas concret, ho hauria de reconèixer. Perquè si insistim, diguéssim, en fer únicament política de despesa pública, gastar per mantenir un cert nivell d'activitat, l'única cosa que aconseguirem és mantenir-la, òbviament, temporalment, però acumulant una deute i una càrrega per les generacions futures, és a dir, que no té sentit.